El Mollet, doncs, que permeten al Filialasso seguir a dalt de tot. Sí, l'equip es va veure amb un resultat en contra un parell de cops, va haver de remuntar i tot així ho va fer. L'equip de Pep Triadú, que veia com a l'inici del partit ben aviat encaixava el primer gol al 0-1, que el faria anar a remolc, jugava amb Henry de delanter centre i deixava Peque a la banqueta, i Henry va respondre bastant bé, aquí ho veiem. Va marcar el seu primer gol amb la samarreta del Filialasso al minut 44 i marcava així aquest gol psicològic que tant li agrada dir a en Saïd al fil del descans. Henry, que encara protagonitzarà un altre ascens Un altre. a la tercera divisió, el fitxarà tot primera catalana per pujar al final. Bueno, i també va fer un play-off amb la Unió Esportiva. Correcte. En el seu primer any a Vilatenim. En aquesta internada per l'esquerra arribava el 2-1 de Marc Gelmà, més tard empataria el Mollet i a base de joc, tot i el camp petit, a base de joc els de Pep Triadú van aconseguir fer moltes ocasions des de la banda i en una centrada d'Almendros des de la dreta arribava a la primera rematada i segon Peque, delanter centre, que no falla i marcava doncs, el gol de la victòria al minut 88, que significava que el Filialasso seguiria escalant posicions. És que té molt de mèrit que el Llagostera marqués 3 gols al Mollet, perquè és un equip molt i molt rocós, Sí, i a més amb resultat per sota el marcador, amb empat, està bé. A veure com de content estava en Pep Triadú després d'aquesta victòria davant d'aquest rival tan rocós? Bueno, partit molt competit. Avui ens hem portat el gat a l'aigua a l'última fase del partit, els últims minuts. La veritat és que s'entén perquè el Mollet és un dels equips, per no dir l'equip que ha perdut menys partits de la temporada. És un equip molt difícil, molt ordenat, molt ben treballat, amb un molt bon entrenador i que competeix. S'han posat per davant amb una jugada ràpida a la primera part i a partir d'aquí ens ha tocat ser protagonistes amb la pilota i intentar proposar nosaltres per desencaixar les seves línies defensives. Hem aconseguit empatar en un millor moment abans d'acabar la primera part i a la segona part penso que tinguent la possessió de la pilota i tinguent tants de minuts per intentar posar-nos per davant, era qüestió de fotre-la dins.